Bienvenidos al programa de esta noche. ¡Ah, no! ¡Por favor, no lo maten! Jo no sé què faré quan anem d'eixida. No hi ha algo a dalt? No, això és una granota. No, però és que no... Grava. Seqüència 4, capítol 6. Això grava. I... Gràcies. Acció! Jo gigo sense la necessitat de fer-me un text. Acció! Zoom, zoom. Acció. Vaya mina el meu aguix. I... Ai. I acció! La veritat. Tu no ets ballarina de cavallet. És a dir, ja es grava. Això grava. I... Acció. Ai, tallem. Dona el que t'espera de tu. Tu ets capaç d'això? Sí, tallem. Sí. Quina pistola, Paul. Sé tota la veritat. Tu no ets ballarina de cavallet. No. Gravant, càmera grava. Quina pistola, Paulus. Sé tota la veritat. Sí. Tu no ets ballarina de cavallet. Ni de cavallet ni de cabaret. Però com és possible? Però ara m'has dit tot. És l'hora. Què vol dir-me això? No puc. No et miris, que la teva cara, tio. És igual a fer-li a mi. A mi no. Segur. Tio. No, que no sé res. Ei, Lola, no treguis la teva mena de barri, i menys amb mi. Hòstia! Què has fet de dolent perquè Déu em castigui d'aquesta manera? Sí que ja m'has de... Què parles? Un altre dia m'ha inventat. Tenim bastant d'això. ¿Qué ha pasado? Graba. Grava. Por la Virgen del Rocío, que yo habría jurado que jugava a Sevilla. Els penjats a les parets, a les finestres i encara menys les Nadales, que són a totes les cançons. Sí, home, les cançons. No, ja ho sé que t'has afònic. Espera, jo t'he comprat una pissarreta per a que pugui comunicar... Entonces, nada. Hola, Salvador. No, sí que jo... Bé, ni el teu ni el de cap d'aquí dins. Però la vida d'actu és molt dura.